Una de les descobertes més importants de la meva carrera ha estat la dels gravats de la cova de la Font Major. Vaig continuar buscant i va aparèixer el cavall. Cavall aquest famós de la cova de la Font Major. I parla que en aquell moment al·lucines, no? Són fragments del documental A cavall dels temps que narra la troballa dels més de 300 gravats paleolítics a la cova de la Font Major de l'Espluga. Divendres es va preestrenar al Teatre del Casal. L'audiovisual s'endinsa al subsol del municipi de la Conca de Barberà fins a una galeria de difícil accés on es va localitzar la mostra d'art. La descoberta va ser l'octubre del 2019 de la mà de Josep Maria Vergés i el seu equip de l'IPES. Al documental, ells i altres experts són els encarregats de ressaltar la importància dels gravats i també el context en el qual fa uns 15.000 anys es van realitzar els símbols i formes d'animals. El documental està codirigit per Marcelí Parés i Alfons Parr i produït per Mallaric Films Paco Poc. Després de la projecció de divendres, ara el documental encertarà el recorregut per diversos festivals. Arrel de la troballa va ser la gran sorpresa, perquè si va haver una troballa i jo estava aquí amb la pandèmia, vaig dir, caram, aquí hi ha una mina, hi ha una aventura antropològica molt potent, que és molt important, a Catalunya número 1 i al Mediterrani és una de les més importants. Llavors, a més, tot paleolític, tot neolític, ara doncs val la pena. I ens hi vam posar, va ser així com vam començar. Aquests gravats, que són la mostra més antiga d'art de tot Catalunya, per tant, l'objectiu d'aquest documental és donar-los a conèixer, donar a conèixer doncs, aquest patrimoni que hem redescobert, hem descobert aquí a l'Espluga de Francolí, que està en un marc de tot aquest context del peu de les muntanyes de Prades amb tota la resta de l'art rupestre, no? Tant el que trobem a Montblanc com el que trobem a Vimbodí.